Progressistes, diuen. Prou de fer servir gratuïtament aquest terme. No són un govern processista ni es recolzen en formacions progressistes. Processistes sí. Són un govern sense pressupostos condicionat per extremistes. Per extremistes que no toleren el lliure pensament, que no defensen el dret a la propietat privada, que normalitzen dins aquesta cambra el vel islàmic que sotmet i assassina milers de dones a l'Iran i que dona suport econòmic a organismes com UNRWA, tot i haver-se acreditat que contribueixen a potenciar el fonamentalisme islàmic. No, no són progressistes, són retrògrads, són oportunistes, són hipòcrites. Diu el senyor Dalmau que hi ha formacions polítiques que tenen la temptació d'imputar als immigrants la culpa de la degradació dels serveis públics, de la inseguretat creixent, de l'empobriment generalitzat que patim. No s'equivoqui, senyor Dalmau, no culpem la immigració. Culpem els ineptes, irresponsables i cínics que els han deixat entrar i que ara, a més, pretenen regularitzar-los. És a vostès a qui culpem. A vostès que rere la pancarteta del volem acollir van ser incapaços de preveure les conseqüències perjudicials i negatives que aquesta immigració massiva comportaria pel país i pels catalans. Diuen que han de menester immigrants per pagar les pensions i cobrir llocs de treball que els catalans no volen ocupar. El 35% de beneficiaris de la renda mínima, ho ha reconegut la consellera de la renda mínima garantida, són immigrants. Quina pensió ens pagaran? Quin lloc de feina ocuparan? De debò es pensen que s'incorporaran al món laboral després d'haver tastat la bicoca socialista? Contra la cultura del jaure i subsidi que vostès pregonen, la cultura de l'esforç que sempre ha caracteritzat i fet avançar el nostre poble. El senyor Salvador Vergés diu que no tenim propostes. 15 n'hem presentat. Podran votar-les el dijous, però aquest cop almenys llegeixin-les. No ens les tombin unilateralment de la maneta del PSOE del 155 i la que els viven aquest pacte antifeixista que han formulat per mantenir les seves cadiretes. Almenys llegeixin els textos i votin en benefici dels catalans. O no saben fer-ho? Només saben fer pactes amb els del 155? Diu que el seu entorn em troba a faltar quan no intervinc. Home, gràcies, és una bona notícia que se'm trobi a faltar. D'altres no tenen tanta sort, no? És quelcom que celebro realment, doncs, si falta la nostra presència i se'ns troba realment a faltar, és perquè ens tenen en consideració i valoren les nostres opinions. No pateixi que els propers comicis esperem, en comptes de ser 2 diputades, ser-ne unes quantes dotzenes i podrem assistir tranquil·lament a totes les comissions com fan vostès i a totes les conferències telemàtiques. Quan arribem a aquest escenari no se'ns podrà fer aquest retret. El diputat d'Esquerra, el senyor Jordi Albert, que ens ha dit que hi ha partits d'esquerra, hi ha partits de dreta i hi ha partits d'extrema dreta. No sé si hi ha partits catalans d'extrema dreta, però el que tinc molt clar és que sí que n'hi ha d'extrema esquerra i curiosament aquests se'ls ha descuidat, s'ha descuidat de nombrar-los. Partits d'extrema esquerra que cada cap de setmana assetgen, agredeixen i ruixen en pintura els militants d'Aliança Catalana intentant escapçar els nostres drets polítics. Faríem bé, doncs, de tolerar les diferències ideològiques, aprenguin-ne. Senyor Cid, no he fet mofa en cap moment del senyor Puigdemont. He preguntat per què hi havia un llaç groc en aquell seient, atès que la seva formació política vindica i presumeix sempre que té tan condicionat i agafat el govern de Madrid. Doncs com és que no aconsegueix el que li sol·licita? Ha estat simplement la reflexió que he fet sense faltar al respecte ni en riure'm de ningú. Diu que perdré subvencions a Ripoll. No només no he perdut cap subvenció, sinó que en breu, de manera imminent, iniciarem les obres de la nova residència d'avis. Nosaltres no fem centres de menes, nosaltres fem residències pels nostres avis per millorar la seva qualitat de vida, portant-los al centre de les nostres polítiques. Faria bé de no creure's els titulars esbiaixats i sense contrastar de la premsa subvencionada. Aniria més bé. En referència a la CUP, Catalunya la formen els pagesos, però també la formen els empresaris. No podem prescindir de cap dels sectors econòmics i productius del país. No entendre això és no tenir cap mena de visió d'estat. Nosaltres no som aquí per encetar diferències ni bel·ligeràncies entre els catalans per qüestió o per raó de la seva renda. Som aquí per unificar-los tots i replegar-los per bastir l'estat català lliure, pròsper, segur i occidental que ens mereixem. A la consellera Martínez Bravo, que ens recomanava passejar pels barris humils i empobrits del país. Per què no ve un dia
a Ripoll. Li presentarem els familiars dels terroristes del 17A i li ensenyarem la mà d'expedients policials que amunteguen: furts, robatoris, violacions, agressions, tràfic de drogues. O Kabir, Abu Yaqub, se'n farà uns tips de veure aquests noms en els seus informes. Els pateix, vostè, des de Madrid? No, els patim els ripollesos. Menys superioritat moral que Putxeta.